Hola, sóc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per conèixer els instruments tradicionals i les seves famílies. Necessitem instruments tradicionals o llapis i paper, colors o rotuladors, tisores i celo o Blu Tack o velcro i una mica d'imaginació. Primer, dibuixem i pintem o bé traiem per impressora els instruments tradicionals que vulguem conèixer. També ens farem uns cartellets amb el nom dels instruments i buscarem informació sobre cada un d'ells i ens farem unes fitxes tècniques amb el més important. De quina família són, com està fet, com sona, el seu origen, d'on és típic. I amb tot això ja podem començar a jugar als instruments tradicionals i les famílies d'instruments. Hola! Hola, hola, hola! Us en recordeu de mi? Soc el timbaler del Bruc. Sí, el timbalet del Bruc, aquell que va tocar el timbal a dalt de la muntanya de Montserrat. Com que vaig tocar tant i tan bé, ara al meu poble m'han donat feina. Allà a l'Ajuntament, sí, m'han donat feina. Si volen que tregui la pols a tots aquests instruments que tenen per allà tirats, els hi posi una etiqueta amb el nom i els col·loqui a les prestatges. Sí. Però no de qualsevol manera, No. S'han de col·locar per famílies. Sí. Perquè els instruments tenen família, ho sabíeu? Sí, però no és una família com la nostra, papa, mama, iaia, oncle, no. Són famílies segons com sona l'instrument, que s'ha de fer perquè soni. Per exemple, si perquè soni l'instrument li ha de passar aire per dintre, d'alguna manera, doncs aleshores tenim els instruments de vent i els posarem aquí en aquest prestatge. I si l'instrument té cordes i perquè soni les cordes han de vibrar d'alguna manera, doncs pertany a la família de la corda. I els posarem aquí en aquest prestatge. I tots els altres són la gran família de la percussió. Sí, totes les altres maneres pot ser que s'hagi de picar, fregar, sacsejar i el que us pugueu imaginar. Tot això és percussió i el posarem aquí dalt, en aquest prestatge. Sí. I si algú no coneixem i no en sabem res o volem saber-ne més, consultem les fitxes tècniques. Comencem. M'ajudareu, El meu instrument és el timbal. És aquest. Veus? Sí. Està fet amb un... És com un cilindre de fusta que per un costat està tapat amb una membrana de pell, aquí, ben tensat amb cordes, i perquè soni s'ha de picar amb uns pals, que es diuen baquetes. Com que es pica, doncs és de la família de la percussió. Posem timbal i aquí. I aquest és el meu instrument. I a veure què diu aquí. Timbal, percussió, membràfon. Té membrana i dues baquetes. El so es produeix al picar amb les baquetes la membrana. És típic d'arreu del món, n'hi ha per tot arreu. I el seu origen és molt antic i no està clar si ve dels àrabs o de la Índia. I actualment es fa servir en cercaviles i festes majors i altres activitats al carrer. I ara us toca a vosaltres. Acosteu-vos a la taula, agafeu un instrument i a veure si el coneixeu.
Bé, aquí tenim un instrument que em sembla que tots coneixeu força, que es diu guitarra, perquè és bastant típic. A casa nostra, guitarra, posem l'etiqueta, fixem com és i com sona. Com veieu, està fet de fusta, és com una caixa molt gran de fusta en forma de buit, amb un forat rodó al mig. I aquí té unes cordes, concretament té 6 cordes, aquí sobre d'aquest mànec tan llarg, i aquí dalt van lligades amb unes clavelles, diapasó per afinar-les. A veure què més ens diu la fitxa tècnica. Guitarra. És un instrument de corda polsada. Això vol dir que el so es produeix al polsar les cordes amb els dits. És típic de tota la península Ibèrica i el seu origen podria ser la cítara grega o el llaüt àrab. Instrument de la família de la corda. Aquí, el prestatge de la corda. Un altre. Aquesta mena de flauta de fusta. No és ben bé una flauta, Veieu que té forma com de con, Al final queda més obert. I sí, és de fusta i té foradets, però a més aquí dalt té una boquilla, posa a la boca, es bufa, que es diu llengüeta. I bufes per la llengüeta, el so passa per aquí dintre, pots tapar o destapar els forats perquè sonin diferents tons. I aquest instrument es diu gralla. És típic d'aquí a Catalunya. Tenim la gralla. Per tant, serà un instrument de vent, perquè bufem aire a dins. A veure què més ens diu la fitxa tècnica. Gralla, vent, de fusta, aeròfon, compost per un tub cònic amb llengüeta de doble canya. El so es produeix al bufar per la llengüeta i destapar els forats del tub. Tapar i destapar. És típic d'arreu del món, també. Aquí a casa nostra en tenim molts. I el seu origen també podria ser àrab o grec. És un instrument molt antic. Actualment acompanya els gegants i els diables i els castellers en la festa major. Bé, la gralla. Un altre. Aquí. Mira, aquest és com una guitarra. No és una guitarra, no? Ja n'hem fet a la guitarra. És rodó, també té com una caixa rodona, però aquesta caixa no és de fusta com la guitarra, sinó que en la part de dalt té una membrana, com el timbal, aquí. També té cordes, com la guitarra, i clavelles. Es diu banjo. A veure què ens diu la fitxa tècnica. Banjo, instrument de corda i membrana, perquè té les dues coses. Cos de pandereta, o sigui, és com si fos un timbal o una pandereta, però després té el mànec amb les cordes com si fos una guitarra. El so es produeix al polsar les cordes amb els dits, igual que la guitarra, però ressona en la membrana. És típic dels Estats Units i el seu origen podria ser de l'Àfrica. Podria ser que ho portessin cap allà els esclaus que venien de l'Àfrica. Actualment l'utilitzen els grups de folk americà. Banjo, instrument de corda. Posaré corda aquí, al costat de la guitarra. Ara m'equivocava, Ens ha de fixar bé. Corda. Un altre. Què tenim aquí? Ui, aquest que té
Mireu què té. És com diverses flautes i un sac. Sabeu com es diu aquest? Té com un sac de roba. Sí, es diu gaita. Gaita. Sí. La gaita, com veiem, té un sac de roba, però també té diversos tubs, com si fossin flautes, i per aquí es bufa. Al bufar s'omple el sac i llavors amb el braç apreta el sac i al sortir l'aire del sac doncs passa pels altres tubs. És per tant un instrument de vent, però una mica estrany, no? A veure què ens diu la fitxa tècnica. Gaita, també se li diu cornamusa o sac de gemecs a casa nostra. És un instrument de vent aeròfon tradicional. Té doble llengüeta, bufador, sac i 3 bordons en un braguer. És a dir, aquesta mena de flautes es diuen bordons i s'ajunten amb aquesta mena de cinta que es diu braguer. El so es produeix en inflar el sac bufant per la llengüeta, apretar el sac amb el braç i tapar i destapar els forats dels bordons. És típic de la península Ibèrica i també de les illes. I el seu origen podria ser dels visigots. Ben, doncs aquí, al costat de la gralla, ja tenim un altre. Un altre. Aviam. Agafem d'aquí. Ui! Segur que coneixeu aquest. Són dos. Es diuen maraques. Si és un no sol, una maraca. I està format per... Bé, antigament era una fruita buida, com per exemple una carbassa, i a dintre hi posaven llavors, però ara es fan amb altres materials. També s'hi pot posar arròs o altres coses. I perquè soni, què farem perquè soni? L'agafarem pel mànec i ho sacsejarem. Al sacsejar-ho, les llavors piquen entre si i amb la caixa i sona. Per tant, sacsejar és la família percussió. Maraques. A veure què més ens diu la fitxa tècnica. Maraca. Percussió i el so es produeix sacsejant pel mànec. S'agafa pel mànec i sacseja. És típic d'Amèrica del Sud i actualment s'utilitza per a la música lleugera. El músic es diu maraquero i normalment també canta, al mateix temps de tocar les maraques canta. Percussió, aquí, al costat del timbal, posarem les maraques. Així. Un altre. Aviam què tenim aquí. Per aquí vas. Ui, que és gros aquest. Sí, és gros. És molt raro, Veus? Aquest instrument es diu acordió. Acordió. I fixeu-vos que té com una molla aquí, feta de cartró, sí, de cartró, forrat, i com dues caixes de fusta banda i banda, i les caixes tenen botons o tecles per tocar. Què deu ser? Clar, resulta que al moure'l així, doncs fa vent, fa aire. Per tant, és un instrument de vent. A veure què ens diu la fitxa tècnica. Vent aeròfon, mecànic. Mecànic vol dir que jo no he de bufar, sinó que fa la màquina. Manxa de plecs de cartró, dues caixes harmòniques de fusta amb botons o tecles i llengüetes. El so es produeix quan les llengüetes vibren amb la força de l'aire que genera la manxa.
accionada pel braç, és a dir que amb els braços he d'anar fent així, i llavors la manxa s'obre i es tanca i l'instrument s'omple d'aire i sona. És típic del Pirineu, aquí a Catalunya, i també el fan servir, per exemple, el fan servir als grups d'havaneres, per allà a l'Empordà també és molt típic. Per tant, és un instrument de vent, encara que no haguem de bufar en aquest cas. El posarem aquí, al costat de la gaita. Sí? Ui, quants, Un altre. Aquest és més petitet. Sabeu com es diu aquest? Mira, té uns foradets aquí, sí? És de fusta, està fet de fusta, encara que aquí sobre tingui una làmina de metall, i té foradets, sí. Es bufa. Per què es bufa? És un instrument de vent. Es diu harmònica. Harmònica. I a veure què ens diu la fitxa tècnica. Harmònica, vent fusta, amb llengüetes lliures. El so es produeix al bufar o aspirar, molt curiós, no només bufar, sinó també tirar l'aire cap amunt. Bufar o aspirar l'aire sobre un o més forats on hi ha les llengüetes. És típic dels Estats Units, el seu origen és la Xina o també Alemanya, un de similar. Però va arribar als Estats Units, es va fer popular amb els soldats. Els soldats durant la guerra el portaven a la butxaca, perquè era molt petitet, i quan tenien temps doncs el feien, el tocaven. Harmònica de vent, també molt curiós perquè es bufa i s'aspira, harmònica. Un altre, anem per aquí. Són dos, com veieu, són dos de fusta i cada un d'ells té dues peces còncaves, que fa com un forat al mig. Cada un s'agafa amb una mà i es piquen les dues peces. Per tant, com que es pica, es tracta de la família de percussió. Es diu castanyoles. Castanyoles. Percussió, dues peces de fusta còncaves, el so es produeix al picar una contra l'altra i és típic de la Mediterrània. També se l'anomena castanyetes a València o postisses a les illes. I el nom de castanyoles ve de castanya, de que recorda una castanya. I les porten els balladors, els que ballen, els dansaires, es porten una a cada mà i mentre ballen, al mateix temps de ballar, van tocant les castanyoles. Percussió, castanyoles. Un altre. Aviam. Ui! És com una guitarreta petita, però no és una guitarra, no? No. També té la caixa de fusta, amb una altra forma, el forat al mig, cordes, en aquest cas no té 6 cordes, sinó que en té 12, en té més. Es diu bandúrria. I les cordes no es toquen amb les dits, sinó amb un aparatet que es diu pua. Bandúrria, de corda pinçada, és a dir que la pua el que fa és pinçar les cordes, com si ho fessis amb l'ungla. Té una caixa de ressonància i 6 cordes dobles, és a dir, 12, doble que la guitarra. El so es produeix al pinçar les cordes amb una pua o plectre. És típic d'Europa i el seu origen és el llaüt. De fet, és un tipus de llaüt. L'utilitzen un grup que es diu Tuna, un grup d'estudiants que utilitzen llaüts i bandúrries quan canten. La bandúrria, un instrument de
corda peculiar que es toca amb pua. Un altre. Ui! I ara molta atenció perquè us faré un repte. De vegades els músics s'ajunten per tocar formant agrupacions de músics. Cada agrupació de músics té els seus músics, els seus instruments determinats. Per exemple, el grup de timbalers és un grup de músics que tots són timbals. Timbals més petits, timbals més grans, de diferents tipus. I solen tocar a les festes majors, a les cercaviles, a les festes de carrer. A veure si sabeu com es diuen i quins instruments toquen en aquestes agrupacions de músics. Banda, copla, grup de grallers, grup de folk, grup de vaneres, jazz band, orquestra de ball, orquestra simfònica, quartet de corda, timbalers i tuna. Repeteixo: banda, copla, grup de grallers, grup de folk, grup de vaneres, jazz band, orquestra de ball, orquestra simfònica, quartet de corda, timbalers i tuna. Les solucions, com sempre, a la propera activitat. I ara us donaré els resultats al repte llegendes versus festes. Si us recordeu, teníem una sèrie de llegendes d'arreu del món que havien de dir d'on eren i a quina festa havien donat lloc. En Jack el Garrepa o el de la llanterna? És una llegenda celta i la festa que ha donat peu és Halloween. La castanyera de Catalunya, festa de la castanyada. Santa Claus de Canadà i Estats Units, festa de Christmas o Nadal. El tió de Nadal de Catalunya, festa del Nadal, del cagatió de Nadal. En Carnestoltes i la vella Quaresma de Catalunya, festa de Carnaval. El conillet de Pasqua és una llegenda del nord d'Europa i n'ha sortit la festa de Pasqua, la festa que pintem i amaguem ous de colors. Sant Jordi de Catalunya, la diada de Sant Jordi en la que ens regalem llibres i roses. I fades, follets i dones d'aigua de Catalunya, la revetlla de Sant Joan. Si n'eren 3 tambors que en venen de la guerra i el més petit de tots porta un ram de floretes, ram, ram, patapam. Porta un ram de floretes,